Oh, hace tira. Dili on està en Toni, dili per on se'n va, que no en sap. Ve, ves amb ell. Dili, vine. Joan, espera en Toni, dili que vengui. Ve sense en Joan. Aquell assumia dir que ha de cuidar. En Toni. Ah, millor, mira, estava estrem, tu pot me li passa estrem per damunt el cap, i jo comprant els tíquets si no volia venir perquè volia muntar l'estrem. S'ha assegut en l'estrem? Ja! M'ha pegat una bufetada a la cara, perquè volia baixar, i després n'ha muntat. Que mal! I en Joan ara està pujant per allà dalt tot sol, que no ni el veig, i se tira com un loco, a veure's. On estàs? Puja, Toni! Que va, no vol pujar, té por. Joan, una altra vegada? No.